Hola a tothom. Com ja sabeu, el dia 15 d'octubre celebrem el 40è aniversari de l'Associació de Càmpings de Lleida juntament amb la Federació d'Hostaleria. Us animo a venir per celebrar tots junts aquest dia tan especial. La veritat és que el programa és excepcional. Per tant, us esperem el dia 15 d'octubre al restaurant La Boscana de Bellvís. Recordeu que us podeu inscriure online a través dels correus que us hem anat enviant des de l'associació o trucant a la Federació d'Hostaleria. Res més i fins aviat.